L'Ajuntament d'Aldaia i l'Associació de Comerç Local ACODA, junt a l'empresa MRV, presenten la campanya Compra con el corazón. Aquesta activitat promocional consisteix en el sorteig de 80 bons per un valor de 300 euros cadascun entre les persones que realitzen les seues compres en el comerç local del municipi i que serviran per a gastar en els propis establiments de la localitat. És una iniciativa que naix fruit d'una situació complicada, que és la pandèmia, en la que des de l'Ajuntament, en la CODA, i en aquest cas un soci que ens acompanya en aquesta aventura és MRV, hem determinat que n'hi ha que donar un pas endavant. N'hi ha que passar a l'acció i dinamitzar el comerç local des de les noves formes de comunicació i de comerç que hi ha avui en dia. Per tant, la gent a partir d'avui comprarà en Aldaia el comerç d'Acoda associat a aquesta campanya, tindrà la possibilitat de 80 targetes de 300 euros sempre que es registre, perquè el marketplace, compraldaia.com, és la ferramenta que hem pensat que és fonamental per donar un pas endavant i afrontar el futur des d'una necessitat que ara mateixa és bàsica, i és que la venda online siga una realitat imminent en Aldaia. De la mà de l'Ajuntament d'Aldaia, ACODA i MRV, anem a llançar una campanya que creiem que és molt interessant per al comerç. Se van a sortejar 80 targetes de 300 euros i anem a ficar en marxa un marketplace que pensem que va incentivar la venda del comerç d'Aldaia, que tanta falta li fa, i més ara, després de la situació que han passat. Hay que pensar que totes aquestes campanyes són les campanyes que se fan en la intenció d'ajudar a la gent, que la vida, dins de les possibilitats que tinguem, siga més fàcil. Penseu que vam fer moltes vegades aquestes campanyes i gent li ha vingut bé per omplir la nevera. Entonces, en això pense que està dit tot. O sigui, que una persona que tinga una necessitat li dones 300 euros i pugui omplir la nevera, que un xic puga... és molt important. Esperem que li toqui a la gent que més ho necessita, és el que ens agradaria, i si no és bueno, la campanya hi està, en tota la il·lusió i en moltíssimes ganes. Degut a la pandèmia que estem patint, bueno, pues era una manera de com reforçar el comerç local, ja que bueno, pues eren pues establiments que estaven bueno, pues enfonsant d'alguna manera perquè bueno, pues les restriccions del confinament pues era molt complicat que poden vendre d'una manera normal. Entonces, bueno, sí que pensàvem que quan acaba de passar tot això, pues que fer una campanya per a impulsar tant el comerç i també l'associació del comerç, perquè entenem que també l'associacionisme comercial és una ferramenta molt important per a que els comerços tinguin pues, una manera d'entablar una comunicació directa, en aquest cas en l'Ajuntament. I per altra banda era molt important també pues, pues impulsar que la compra en el comerç local és molt important i que en aquest moment pues, té un premi. Això només és un principi i el final no té final, és un camí molt llarg que se van a fer moltes coses. El tema del marketplace és una manera també d'incloure el comerç local dins de la xarxa digital, que entenem que és un camí paral·lel a la venda presencial, que és molt important i és molt quotidiana, però bueno, també tenen que tindre aquesta vessant digital que n'hi ha que investigar i que n'hi ha que propiciar-la. I el bo és que qualsevol de les dues campanyes per a qualsevol comerç és gratuïta, no té cap cost i simplement té que parlar-li en la CODA i dir «Ei, vingau així, jo vull estar en aquesta campanya, en les dues, i vingau a veure com se fa». Així de simple, molt fàcil. El objetivo de MRV de estar en este acto, MRV es una empresa de transporte urgente de pequeña paquetería, de venta por internet, de pequeño comercio y empresas, y debido a la situación que estamos viviendo en la actualidad, pues hay que ofrecer cosas nuevas para fomentar que sea perdurable ese pequeño comercio y sobre todo aquí en Aldaia. Y MRV pues ha apostado también por colaborar en este proyecto tan ambicioso por parte del Ayuntamiento y ACODA, en el que nosotros pues la idea que tenemos es, y que vamos a lanzar, es crear un marketplace en el que aglutinamos todo el pequeño comercio para que en momentos de confinamiento y demás pues puedan seguir ejerciendo su actividad comercial y puedan vender por internet. En esta situación de pandemia que hemos vivido, el comercio, la venta por internet y el e-commerce se ha triplicado, ¿de acuerdo?, en ventas, y es una opción para que el pequeño comercio pues pueda vender más todavía a ser posible, ¿de acuerdo?, y sobre todo con la colaboración de MRV, con campañas promocionales como las que estamos lanzando. estamos lanzando en la actualidad. Per participar, tan sols cal registrar-se en www
www.compraraldaya.com, la nova plataforma de comerç digital Marketplace, un portal de e-commerce col·laboratiu i dinàmic que neix amb l'objectiu d'impulsar el xicotet comerç local del municipi.